Hi haurà finalment tercera candidatura a les eleccions al Club Natació Terrassa. Demà dijous, quan s'obre el període per presentar-les, es donarà a conèixer qui l'encapçala. Segons ha pogut saber Canal Terrassa, aquesta estarà formada per un grup de 12 persones. Aglutinarà exesportistes i socis que han estat molt vinculats a l'entitat des de la vessant esportiva i social. Alguns d'ells ja han format part d'anteriors mandats. El model d'aquesta candidatura, segons assenyalen fonts properes, busca retornar la professionalitat en la gestió del club, la credibilitat davant els organismes públics i federatius i la confiança en els treballadors davant la crisi institucional que s'ha viscut els darrers mesos. Aquesta candidatura s'afegeix a les altres dues que ja s'han donat a conèixer. La primera, l'encapçalada per l'exvicepresidenta Sensi Maillo i que està integrada per la majoria dels directius que van dimitir. La darrera incorporació és l'exregidor d'Esports Miguel Ángel Moreno. L'altra és la impulsada per l'expresident del Club Natació Terrassa, Jordi Martín. A falta de conèixer els noms de l'equip, se sap que aquest estarà format per 15 persones, amb una voluntat de renovació respecte a la Junta que va presidir l'entitat des del 2016 fins al 2021. Falta per saber si n'hi haurà una quarta, que hauria de liderar l'actual president en funcions, Joan Herrera. Fins al 7 de novembre es poden presentar les candidatures a la Junta Electoral, que tindrà 5 dies per proclamar-les. Es necessita el suport o aval de 566 socis. Les que estiguin validades tindran per endavant 9 dies de campanya electoral per convèncer el soci. Les eleccions seran el dissabte 23 de novembre.